Esteu a punt de conèixer una història.cat, protagonitzada per un grup de ciutadans que quan començaven a aparèixer les primeres pàgines web pels volts del 1995 van preguntar-se per què no tenir un domini propi que ens representi a la xarxa. En el seu dia, la normativa d'Internet va assignar als estats els dominis de 2 lletres i va crear dominis d'interès general de 3 o més lletres. Al setembre de 2005, aprofitant l'oportunitat oberta uns anys abans per ICANN per assignar dominis a comunitats i després de passar amb molt bona nota tots els exàmens, s'aprovava el domini .cat. Al febrer de 2006 començava el període especial d'arrencada del domini i a partir de la diada de Sant Jordi d'aquell 2006, tothom va poder registrar el seu .cat. El .cat és el domini propi de la comunitat catalanoparlant. És una finestra per donar a conèixer la nostra llengua al món, però també perquè el món se'ns pugui adreçar en català. Aquest domini es gestiona des de la Fundació .cat, una entitat privada i sense ànim de lucre, que a més té com a finalitat la potenciació de la internet catalanoparlant. Els seus professionals, un equip petit i jove, amb empenta i entusiasme, són els primers compromesos amb la raó de ser de la Fundació. Gestionem un patrimoni que és de tots i ho fem per a tothom. Ho volem fer bé, el millor possible. Treballem perquè tingueu un domini amb les millors prestacions, amb els millors serveis i amb la millor seguretat. Volem tractar a tothom com ens agradaria ser tractats. I a diferència d'altres dominis d'internet, som l'únic domini que dona un servei personal i directe. Volem escoltar els vostres interessos i fer-vos més partícips de la gestió del domini. Volem parlar amb vosaltres directament a través de les xarxes socials i el correu electrònic i construir plegats un futur a internet. Perquè a .cat hi cabem tots i totes. Perquè tots som .cat. El domini .cat se sustenta en 3 pilars fonamentals. El primer és l'excel·lència en tots els àmbits, des del creixement sòlid fins a la solvència. .cat és un domini de qualitat i útil per la seva comunitat. El segon pilar és el lideratge tecnològic. Des del seu naixement, .cat ha estat capdavanter en la indústria dels dominis d'Internet, adaptant les darreres tecnologies. A més, és el primer domini dedicat a una comunitat lingüística i cultural i ha marcat les passes d'una Internet més humana. I el tercer pilar és la seva finalitat social. La Fundació .cat reinverteix els beneficis del registre de dominis .cat en el desenvolupament de projectes que potencien la societat de la informació en l'àmbit catalanoparlant. Sobre aquests 3 pilars s'aixequen més de 50.000 dominis i més de 250 milions de documents. Un castell que acull a tothom. Particulars, entitats, empreses, petits negocis i multinacionals d'aquí i de fora. Una base molt sòlida sobre la que edificar noves indústries i empreses a internet, per portar el .cat encara més enllà. La història .cat que us estem explicant continua. El .cat és un domini que creix amb força. És un model a seguir, internacionalment reconegut i altament valorat. La comunitat .cat s'ha fet seu el domini i ho demostra, no només fent-ho visible de forma natural, sinó també participant de les iniciatives promogudes des de la Fundació .cat. El .cat és avui un veritable reflex de la nostra societat civil. Per als de fora és una porta d'entrada a l'atractiu mercat catalanoparlant. Per a nosaltres és l'eina per sortir al món i explicar per què som com som. Per què som .cat.